Acomiada l'any amb la millor imatge possible. Aquest és un dels hàbits més associats al canvi d'any. A primera hora del matí les perruqueries de la ciutat anaven fins dalt de feina, amb més clients dels habituals, sobretot noies i dones que hi acudien per estrenar look la nit de Cap d'Any. La perruqueria Visa a la Bordeta n'ha estat un exemple, amb un no parar de netejar, pentinar, maquillar a una mitjana de 25 euros per servei. Enguany la moda són els pentinats senzills, amb ones o rínxols. Els recollits han deixat de ser la preferència de les clientes per a una nit com aquesta. Com sempre, no miro res, perquè jo cada setmana vinc aquí a la peluqueria i me faig com sempre, ja estic habituada. Jo tenia pensat fer-me un recollit cap a, com un tupé, per dir-ho així, amb el cabell llis i, no sé, algo senzillet, la veritat, no volia cap complicació. Pues mira, jo soc molt senzilla i m'he volgut fer 2 trenetes i 3 o 4 rissos i poca cosa més. Un cop vestits de gala i pentinats, és hora d'anar a sopar i de festa. Aquest cop escollim la Fonda del Nastasi. El local, entre els molts que ompliran l'aforament a Lleida ciutat, acull 10 sales de música diferent, pop, rock, salsa o techno, tot en un total de 13 actuacions, amb gogós, batucada, pitonises o drag queens, per animar l'entrada d'any. Arriba, Pachi! El propietari de la Fonda del Nastasi, Pepito Lladonosa, ha explicat que les campanades se celebren d'una forma especial, ja que ell mateix sortirà de la cuina i les tocarà amb una paella al saló principal. Bueno, aquesta és la nit màgica de la Fonda, la més important de l'any en quant als àpats, en quant a les festes, en quant als shows, etc. Tenim les campanades més maques d'Espanya. Hi ha el supershow del Pepito en la seva paella tradicional tocant les campanades. Ding-dong, ding-dong. Més de 2.000 persones ompliran les diverses sales de la Fonda, les quals han pogut escollir 3 opcions: sopar festa, zona VIP o venir després de les campanades. La gent que soparà al local degustarà marisc, com ara llamantol, llagostí o rap, a més de carn. Els preus oscil·len de 65 a 140 euros, depenent de l'opció escollida. D'aquí unes hores, sales com aquesta s'ompliran de joves i no tan joves per donar la benvinguda al nou any. Feliç 2011. Alex Sisó, Canal Català, La Mañana Televisió.